a second, I need... Hola, hola, hola. Estem al mes de juny. L'últim programa d'este any. Esperem que us agrade. I gràcies per escoltar-nos tots aquests mesos. Esperem que us guste. I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so dicen que ya está todo inventado, pero somos algo inacabado. Si puedo ver en tus ojos un cielo estrellado. Aquest any hem acabat segon de primària i hem reflexionat molt sobre com ha sigut. Este curs m'ha agradat molt perquè hem après a llegir i a multiplicar. I també perquè hem tocat molts instruments a música. Enguany també hem començat la piscina i ho passem molt bé cada divendres. Yo llevo poco tiempo en esta escuela, pero también me han gustado mucho mis compañeros y mi maestra Alba. I tu a nosotros! Ara esperem de tercer fer nous amics, aprendre molt i que siga divertit. Això si de segon trobarem faltar a Max, la mascota, i també a nostra mestra Alba. Gràcies per escoltar-nos. Fins a l'any que ve. Smart. La meua ràdio, la que més m'agrada, esta és la ràdio Smart. La teua ràdio, la que més t'agrada, esta és la ràdio Smart. Hola, som la classe tercer C, que està format per Cristian, Adriana, Núria, Nacho i Carla. Bon dia, ací tenim els representants infantils de les falles. Bon dia, soc Carla. Bon dia, soc Nacho. De quina falla sou representants? Plaça Ibèrica, al Port de Sagunt. La Palmera, Sagunt. Vos han elegit o s'heu presentat? M'he presentat, era l'únic. M'he presentat jo a soles. ¿Cuántos años lleváis en la falla? Desde que vaig néixer. Jo també. Quin és el primer acte com representants? A la proclamació. Les nostres proclamacions han coincidit el mateix dia a la mateixa hora. Qui és el moment de les falles que més vos agrada? Per a mi és quan me posen la banda en la proclamació. La crema perquè l'ofrena, perquè ofrenem a la Verge Maria. Quin moment és el més important? L'ofrena. La crema perquè és
l'últim acte de Valles. Moltes gràcies. A vosaltres. Soc Elsa Soc Irina. i som de la classe quart B. Van a parlar de la muralla china. ¿Cuánto mide la muralla china? La estimación en el torno de su longitud varía entre 204.000 kilómetros y 8.000. ¿Qué países dividen la Gran Muralla China? La frontera entre China y Mongolia es el lindero que separa los países de la República Popular China y Mongolia. ¿Cuánto tiempo se tardó en construir la Gran Muralla China? Tardó en realizarse, comenzó en el siglo VIII y se completó en 1944, es decir, 2000 años. ¿Cómo fue creada la Gran Muralla China? La Gran Muralla China se desarrolló a partir de los distintas fortificaciones y castillos fortaleciendo de los distintos reinos chinos. ¿Por qué se construyó la Gran Muralla China? La Gran Muralla China es una de las antiguas fortificaciones China construida y reconstruida entre el siglo V y el siglo XV. Esta és la ràdio Smart. La meua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Smart. La teua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Smart. Buenos días, somos la clase de segundo B y vamos a decir recetas divertidas para niños y niñas. Mi grupo está formado por Adela, Joaquín, Laura, Emily y Noé y yo que me llamo Esteban. La ensalada divertida. Recetas: sal, aceite, tomate cherry, zanahoria y atún. Recetas: cogemos un plato o un bol. Podemos botar todos los ingredientes. Movemos. Ojalá que los haya gustado. Mi grupo está formado por Izan, Zained,
Aarón, Ángel y yo que soy Safa. Sándwich de colores. Ingredientes: pan de molde, lechuga y tomate. Pepino, atún y aceitunas. Preparación: coger el pan de molde, cortar la fruta, abrirlo, cortar las verduras y ponerlas dentro del sándwich. Esperamos que os haya enamorado. Este grupo está formado por Rocío, Laura, Gurmanat, Vera, Jorge y yo que me llamo Alex. Hemos hecho 3 recetas mega frutis. Esta es la primera. Ingredientes: sandía, fresa, uva y kiwi. Esta es la segunda receta. Explosión colorida con piña, melocotón y melón. Melqui frutti y papaya y melocotón. Abarico. Avocado. Preparación: lo cortamos, lo lavamos y lo metemos dentro de un bol o un plato. Esperemos que os haya conquistado. Este grupo está formado por Hugo, Aurora, Martín, Darío y Romeu y yo que me llamo Jaume. Polo, helado, combinación y polo maravilla. Ingredientes del polo maravilla. Hay muchas frutas: cerezas, papaya, manzana, sandía, melón, plátano y Ingredientes del helado combinación: chuches, chocolate y ya. Preparación: cortar la fruta, ponerla en el molde y lavarla. Y ponerla en la nevera. Esperemos que te haya refrescado. Qué agobio de verano, tengo el cuerpo empapado en sudor. Se me cae la casa encima. Y no ponga la canción, que cada vez que suena se me rompe el corazón, que cada vez que pienso en él siento que voy a enloquecer. Hola, bon dia. Som Melanie i Aurora de 5è B. Avui ens agradaria parlar-vos d'un tema molt seriós, la Espanya buida. En algunes zones d'Espanya s'estan despoblant alguns pobles a causa de que les persones es treballen a les ciutats per les oportunitats de treball, per accedir a tendes, col·legis, fàbriques, biblioteques, hospitals. Per cuiso en van. Per això es van i cada vegada els pobles i les aldees sols viu la gent major
i cada vegada hi ha menys xiquets. Per exemple, quan anàrem a Almedíjar, a la Serra d'Espadà, ens varen contar que allí abans hi havia un poquet més de 1.000 habitants, però ara viuen entorn de 20 habitants. Allí ens varen contar que hi havia pocs xiquets a l'escola, però que estaves intentant repoblar el poble. També ens varen contar que es dedicaven a l'artesania amb mimbre o fer mel, formatges, vi, oli d'oliva i tenen un molí hariner i tenen carboneros. El poble està rodejat de natura. És xicotet però interessant. A més, tenen una castanyera, que és l'arbre de la castanya. I eixa castanyera era molt gran i bonica. Ens varen ensenyar com són les castanyes quan estan en l'arbre i els pardals que vivien al voltant. I varen veure moltes sureres que utilitzen per a tapó del vi. Esperem que es recupere. Ajuda'ls. Adeu. Aunque sé que no olvidaré, porque sin ti nada me sabe bien. Vuelan mariposas, ya no quedan rosas, de esas que en verano me regalabas tú. Y esta noche, nada será igual. Bailar sin ti no sé bailar, la música no suena igual. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Hola, estem així amb Javier Caballermena, Hola. que ha sigut Premi Extraordinari de Primària i que era alumne del nostre centre. Hola, Javier, com estàs? Hola, bon dia. Pues bé, així en l'entrevista. Estàs content? Sí, emocionat. Molt bé. I volíem saber què ha significat este premi per a tu. Pues, per a mi està molt bé que reconeguen aquest premi perquè és com algo que t'ajuda, no? Que t'anima a poder continuar, no? I pues, està molt bé que ho reconeguen i així pues, potser també poden ajudar, no? A una altra gent a animar-la a que ho intente. És una motivació, veritat? Sí. Molt bé. Guardes un bon record del nostre col·le? Clar que sí. A mi m'ha encantat perquè és una etapa de la teua vida, de la infància, i és molt bonico, que fas molts amics i aprens moltes coses i els professors són molt bons i és molt bona etapa, sí. I quina era la teva assignatura preferida? Pues les matemàtiques sempre m'han encantat, l'anglès també, i pues, parlant de matemàtiques, jo de major vull ser professor de matemàtiques. Molt bé. I pues, a veure si n'hi ha sort. Segur que sí. I quin és el millor record del col·le o el que més t'agradava fer quan venies al col·le? Les festes, les assignatures, el que vulguis, pensa. Pues, a veure, a mi tots els dies m'han agradat en general, però és de veres que les festes estan molt xules perquè fèiem moltes festes i pues, això està molt xulo. I encara que parega que no, els exàmens a mi mai m'han tirat cap arreres, com que m'han agradat, perquè és com, no n'hi ha que ficar-se nerviós, és una prova i és a veure el que saps i pues, sempre m'ha agradat. Molt bé. I què ha significat per a tu el pas a l'institut? Ha sigut un canvi molt gran? Què és el que més... Pues, a veure, la gent, per exemple, que n'hi ha molta gent i que és prou més gran, no? Que n'hi ha molta gent molt més gran i les assignatures en si no són tan difícils com pareix. És, no sé, igual que en primària, quan passes un curs és més difícil, pues en l'institut el mateix. Molt bé. Biologia sí que tinc que dir que a mi al principi va ser com que jo dic, ostres, ha pujat molt el nivell, però després t'adaptes i ja està. Molt bé. És com passar un curs. Hi ha alguna cosa més que vulguis dir-nos? Pues animar a la gent a que continuï i que s'esforci al màxim.
Molt bé. Pues jo sí que volia afegir que com jo he sigut mestra teua des de que entrares en el col·le, en primària, des de segon de primària, la veritat és que tinc un molt bon record de tu. Sempre has sigut un estudiant excel·lent i me va alegrar molt que te donen aquest premi. Enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies a tu. And I feel it burn down this road. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. Do they know? I estem així amb l'alumnat de sisè que ha vingut a acomiadar l'últim programa del curs, l'últim programa de ràdio. Acabem ja l'etapa de primària i volíem saber les seues impressions i els seus pensaments. Anem a començar amb algunes preguntes. Per exemple, quin record us porteu del nostre col·le? Qui vol començar? Vinga, André. El record que me llevo es el viaje de fi de curs y el partit de fútbol contra els professors. Vinga, Maria. També quan ganarem el cortometratge. Molt bé. Quan varen fer la carrera de Nadal. Algú més vol contestar a aquesta pregunta? No? Passem a una altra? Sí. Vull que participeu tots, eh? Sí. Perfecte. I la festa de agua. Vale, la de l'any passat. Sí. Molt bé. Enguany sereu vosaltres els encarregats. Que pena. Vale, anem amb la següent. Quin ha sigut, o quins, podem parlar en plural, els moments més feliços al col·le? Alguno en especial que recordeu? Cuando nos tocó No té per què ser recent. No té per què ser recent. Vale, A veure, fem memòria. Per exemple, Kika. Jo? Vinga, moments feliços al col·le. Quan vam fer del teatre. Ah, molt bé. Quan varen fer les figures al pati. Quan s'acaba el... Quan ens quedarem a dormir. S'ha quedat sense veu, Diego. Está bien. Creo que no. Quan s'acaba el curs. Vale, quan s'acaba el curs. Oye, cadascú. Més? I quan nos va tocar el concurs a tots si se ve. Vale, més coses? Néstor? Vols participar? Quan Hola. ens quedarem a dormir. Quan ens quedarem a dormir. I quan ens quedaren a dormir. Molt bé, ho passarem bé, Vale, anem amb la següent. Va, que n'hi ha gent que no ha parlat encara. Som mudos. Sou una generació que heu viscut la pandèmia en edat escolar, val? En el Por nostre eso se centre. estaba mejor en casa. Claro, sí. Molt bé, pues això és la pregunta que Mejor vull en dir. casa que en el colegio. Com van ser esos moments? Muy difíciles. Felices pero bastante Per parts, aburridos. per parts. Sí, no, A veure. felices. La veritat és que per una part era feliç perquè estaves tot el dia en casa, però aún així et manaven deures i això. I també era mal perquè no te relacionaves amb els teus amics. M'encanta aquesta resposta, Axel. Videollamadas. Y que era muy difícil. ¿Qué? Te aburrías en casa. Estar en tu casa. El papel higiénico. Vivir. Adrián, ¿tú qué dius? Los momentos más felices de mi vida. Vale. Més coses, Judit, ¿tú qué penses de esos momentos? Pues que era muy aburrido estar ahí sin poder casi salir. Molt bé, Judit. Aburrido Oye, no tenía cadascú el nada. quisqué d'una manera. Molt bé. Vale. Més preguntes.
si poguéreu canviar alguna cosa del cole, què seria? Noa, que hi ha piscina. Noa, que no has participat encara, vinga. Prop del micro. Posar una piscina. Posar una piscina. Y poner columpios. Vale. Traer un camión con helado. ¿Cómo se llama? Hazme un maestre. Y que sea gratis. Poner en el campo de fútbol. María. Lo que estaría bien es en el Caribeland que fuimos en el viaje de fin de curso, ese río que tenía como unos donuts ahí por todo el colegio alrededor. Molt bé, més coses, vinga. Poner hierba en el campo de fútbol. Una excursió. De totes les que heu fet en primària, una excursió que digueu, uah. La de Portaventura. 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 Yo no he ido a viaje de fin de curso, entonces no lo sé. Portaventura. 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 Fora una de les més grans excursions. De més dies, no? Les 10. O la fábrica de Danone. Ah, sí. La Delta del Ebre. Vale, molt bé. Pues anem amb la última, vale? Recomanaríeu a algun amic anar al nostre cole? Sí, Sí, obvio. Yo, es claro que ya, es claro que ya. Sí. ¿Qué pasó? Bueno, res, alguna cosa també que vulgueu afegir? No, contemplar. Portaos bien lo del patio. Haver estat aquests 6 anys a Que no podemos salir. i que els que segueixen amb aquest col·legi que s'ho passen molt bé. Molt bé. Un beso a todos, gente, va. Boniques paraules d'Axil. Estoy de acuerdo con él. Que tinga molta sort en la nova etapa, val? Adeu. ¡Que nos vamos a disfrutar bien! ¡Hasta mañana! ¡España! Forsake me. Mira, yo estoy yo. Y 3. Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como Hola, yo me llamo como una cacatúa. Hola, yo me llamo como Listo. Bueno, y hasta... ¿En castellano o en valenciano? ¿Y hasta aquí el problema? Bueno, fins hasta així l'últim programa del curs. Disfruteu al màxim del que es queda en aquest col·legi. Els xiquets que aún segueixen en aquest col·legi les dic que es diverteixen amb els seus amics, que estudien, que per algo estan així i que va ser un placer estar en aquest col·legi. Disfruteu de les vacances i de lo que vos queda de primària. Disfruteu dels deures d'estiu. Si aneu a algun viatge, que disfruteu i que el pròxim any es esforceu molt. Recordeu que es podeu escoltar a YouTube i iVoox. Gràcies per escoltar-nos aquest any. Disfruteu d'aquest any. Adeu, popons. Fins sempre. Fins sempre. Fins sempre. Somos amigues. A sky full of stars. I wanna die in your arms. Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart.
Oh,